Hola, bon dia. Bé, avui dimecres el que tenim és llengua catalana. És l'activitat que tenim. Ara us explicaré una mica la part teòrica i quins exercicis són els que heu de fer. Al final del vídeo posaré una altra vegada la pissarra en blanc com vam fer ahir i us faré les divisions que us vaig posar ahir a mates perquè vosaltres mateixos us les corregiu, d'acord? Bé, comencem amb el català i en aquest apartat del tema el que hem de fer és parlar dels demostratius. En el tema anterior vam estar veient els articles que tenien gènere i nombre, havíem de vigilar el gènere i el nombre, gènere si són masculins o femení i nombre si és singular o plural. Amb els demostratius també hem de vigilar la forma masculina, femenina, singular i plural. I el que passa amb els demostratius, que és aquest quadre que jo estic veient ara mateix, aquest quadre que teniu per aquí, els demostratius el que ens indiquen és la proximitat de l'objecte del que estem parlant. Per un costat, els que estan més a prop, tenim la forma aquesta, aquests o aquestes, masculí, femení, singular i plural. Els que estan a una distància direm xip-xap, que ni estan a prop ni estan lluny, que és aqueix, aqueixa i aqueixos i aqueixes, i els que estan lluny, que aquells objectes que estan més lluny, que direm aquell, aquella, aquells o aquelles. Aquí us explicaré un truquillo que tenim per saber, per tenir clar com s'escriu un i com s'escriu l'altre. Si us fixeu, aquí us he posat al costat del quadre que els que estan més a prop s'escriuen amb T de tocar, són els objectes que tenim a prop que podem tocar, són els que estan, els determinants que estan més a prop, aquests, aquesta, aquest, s'escriuen amb la T. El que us he dit que ni estan lluny ni estan prop, que estan, per dir-ho d'alguna manera, xip-xop, que estan ahí al mig, s'escriuen amb X, aqueix, aqueixa. I per últim, els que estan lluny s'escriu amb doble L, per tant, els determinants que diuen que un objecte està lluny s'escriuen amb doble L, aquell, aquella, aquells, d'acord? Per això us he posat aquí esta xuletilla, s'escriuen amb T de tocar, perquè els podem tocar. S'escriuen amb X perquè estan ahí que ni sí ni no, xip-xop, i s'escriuen amb doble L els que estan lluny, els que no podem tocar. Això serien els demostratius. Simplement ens indiquen a quina distància, més a prop o més lluny, estan els objectes. Aquest quadre, tot el requadre groc, el copiem a la llibreta i una vegada que heu copiat el quadre podem passar ja a fer els exercicis. Començarem fent els exercicis 2 i 3 que tenim aquí. A l'exercici 2 hem de marcar si els determinants d'aquestes oracions doncs estan prop, estan xip-xop, com hem dit abans, o si estan lluny. Doncs podeu rodejar, si voleu, tot el demostratiu o només la paraula, com vulgueu. Això és l'exercici 2. L'exercici 3, teniu aquesta oració d'aquí, crec que no s'acaba de veure molt bé, però en el vostre llibre la podeu veure, i heu d'indicar qui està més a prop en aquesta oració. Rodegeu la persona que està més a prop, d'acord? Seguim a l'altra pàgina i bé, l'exercici 4 el podeu fer també al llibre, sense cap problema, i el 5 sí que el farem a la llibreta, d'acord? Hi ha oracions que poden admetre diferents demostratius, però bé, ja per la correcció ja us posaré, si un cas, les opcions vàlides, i si heu posat algunes opcions vàlides doncs estarà correcte. Per tant, per recapitular una mica, copiem el quadre dels demostratius que ens indiquen a quina distància està l'objecte, si estan a prop, que van amb la T de tocar, si estan xip-xop, que no estan ni prop ni lluny, que van amb X,
i si estan lluny, que van amb doble L, com la paraula lluny ens indica, val? I després exercicis 2, 3 i 4 al llibre i l'exercici 5 que el farem a la llibreta, d'acord? Doncs vinga, a fer feina i ara posaré la pantalla en blanc i farem les divisions, d'acord? Vinga, salut. La primera división que teníamos era, a ver si me va a caber aquí todo, que con mi dedito teníamos 318 dividido 7, cogemos dos cifras, llevamos 3, bajamos el 8, 7 por 5, para llegar a 38, 3. Y ya tendríamos. Recordad vosotros que tenéis que hacer la prueba, ¿vale? Yo solo voy a hacer la división, pero vosotros recordad que tenéis que hacer la prueba. Luego teníamos 500, voy a intentar hacerlo más pequeñito, que estoy viendo ya, que no me va a caber todo. 510 dividido 3, tenemos, solo podemos coger una cifra, bajamos el 1, un número multiplicado por 3 que me dé 21, pues el 7, el 21, 0, bajo el 0. Cuidadito aquí, que no demos por terminada la división. Hemos bajado el 0, pero ahora tenemos que trabajar con el 0, ¿vale? Por tanto, un número que multiplicado por 3 me dé 0, pues el 0, ¿de acuerdo? Y ahora sí que ya estaría. Cuidadito con esta, ¿eh? Ahora teníamos 976 dividido 8, si no me equivoco. Cogemos también una, bajamos, ahora volvemos a bajar el 6, 8 por el 16, para el 16, 0, división, como ya sabéis todos seguro, exacta. La siguiente que teníamos, 472 dividido 6, aquí sí que podemos coger dos cifras, 7 por 6, que son 42, voy a llegar a 47, 5, bajamos el 2 y ahora buscamos un número que multiplicado por 6 me dé 52, es hacer que el 8, y 8 por 6 son 48 para llegar a 52, 4, que sería el resto. Y por último teníamos el 743 dividido 9, también cogemos las dos cifras y el número que estamos buscando es 9 por 8, que son 72, para llegar a 74, 2, bajo el 3, y ahora buscamos un número que multiplicado por 9 me dé 23, hacer que 9 por 2, 18, para llegar a 23, 5, ¿vale? Y bueno, estas serían, uy, ahora no sale todo aquí, bueno, voy a dejar la pantalla mejor en blanco para que así no la podéis revisar y no ver este jaleo. Nada, vosotros comprobadlas, revisadlas, recordad que tenéis que hacer la prueba y ya está, ¿vale? Y mañana pues nos vemos con más actividades, ¿de acuerdo? Bueno, un saludo, ánimo a todos.